El rosin Juan Diego Martín, afincat des de fa uns anys a Navata, deixarà de costat durant 10 dies la seva afició per les curses de muntanya i ultratrails, on és conegut amb el sobrenom d'Espresso de Navata, per enfilar-se dalt d'una bici per a dur a terme un repte esportiu personal. Repte que consistirà en recórrer els 1.500 quilòmetres que separen les poblacions de Navata i Ayamonte en tan sols 10 dies. I per donar un valor afegit al repte, en Juan Diego s'ha proposat col·laborar amb la iniciativa solidària Non-Stop Aliments al Camí de l'Esperança i recollirà aliments per dues entitats socials. I són inquietuds que tenim, o sigui, ara amb la pandèmia no hi ha curses, ara comença a haver curses i coses, i no sé, necessitem aquesta adrenalina, aquesta aventura, i li fem una volta per poder ajudar, no, als més desfavorits. Vull dir, al final el que fem servir és un repte personal esportiu, donar-li una volta i convertir-lo en solidari. Les persones que vulguin fer costat en Juan Diego i aportar el seu granet de sorra a aquest repte esportiu solidari ho podran fer aquest diumenge, dia 30 de maig, a la matinal solidària que es durà a terme a Navata, on a més de recollir aliments per la xarxa de suport mutu de Figueres, que tenen unes 600 persones de la comarca, podran gaudir de diferents activitats. En Juan Diego té previst sortir del municipi a l'Empordanès a les 8 del matí per emprendre aquest llarg viatge en bicicleta, però la matinal solidària s'allargarà fins les 3 de la tarda. L'Ajuntament col·labora amb el càncer infantil, amb el Xuclis, i Oncolliga Navata també fa una parada de flors. Després tenim el noi de Nord Produccions, fot música i estem allà una animació. Hem preparat un circuit de 6 quilòmetres que la gent el pot fer a peu o amb BTT. És un circuit apte per tothom, és bastant planer, que passa pels boscos del poble i algun lloc emblemàtic, i és el reclam perquè la gent vingui a fer esport i d'aquella manera col·labori. Per poder completar el repte, en Juan Diego haurà d'estar 8 hores al dia pedalant dalt de la bicicleta i completar una mitja de 150 quilòmetres al dia. El seu objectiu és arribar a Ayamonte, poble natal dels seus pares i on resideixen des de fa uns mesos, el dimarts 8 de juny. En aquest municipi andalús de la província de Huelva realitzarà una recollida d'aliments per l'associació Esperato. Per afrontar aquest repte amb les majors garanties, en Juan Diego ha parlat amb en Juan Manuel Fernández Ferdi, que gràcies a la seva experiència en aquest tipus d'accions esportives i solidàries ha donat diferents consells i indicacions sobre els problemes i inconvenients que ell s'ha trobat en els diferents viatges en bicicleta que ha fet arreu del país. Només en resta desitjar-li molta sort en Juan Diego i donar-li forces i molts d'ànims per completar aquesta aventura personal.